anem a enregistrar algunes indicacions sobre el tema dels tabuladors i les sagnies que no sempre es fan servir d'una manera adient. Partirem d'aquest exemple que tenim aquí a pantalla, on hi ha una informació que està distribuïda d'una manera en la que suposadament hi ha un principi del paràgraf que després dels dos punts vol alinear la definició o l'explicació del que comença amb aquest principi de paràgraf. Això passa dues vegades i si ens fixem en aquest espai en el que està tota aquesta informació, tenim fixades unes marques de tabulació, unes marques d'alineament esquerre de tabulació, vale? I llavors el text està distribuït a base de tabulacions. Hem de tenir clar que tot això, tot aquest text, en realitat és un paràgraf que hauria d'anar tot seguit. I, en canvi, està repartit amb tabulacions quan s'acaba la paraula, inserides a mà. Aquest tipus de distribució fa que aquí calguin dues, per exemple, de tabulacions seguides per poder ajustar-ho, o aquí que hi calguin dues o tres tabulacions, és a dir, que no és una manera adient d'aplicar-ho. Fixem-nos, per exemple, si de sobte ens diguessin que això ha d'estar a un tipus de lletra 10, en aquest moment es desquadra tot. Això no pot ser un formatatge adient, ha de permetre que aquests canvis de tipus de lletra o de distribucions diverses dels paràgrafs no afectin a l'aspecte del que hem escrit. Tornarem als 12 punts aquests per veure com estava. Llavors, quina és la solució correcta per aconseguir aquest efecte que volíem aquí? Bueno, doncs la solució correcta en casos com aquests és fer servir el sagnat. Vale? És a dir, per exemple, aquí tenien marcats, veiem, dos tabulacions, però les tabulacions acabem de veure que no són un bon sistema. Llavors, què és això dels sagnats? Així, intuïtivament i en la interfície gràfica, sense haver de recórrer a menús, trobem que els sagnats són aquesta mena de lliscadors que hi ha aquí als extrems. Aquest extrem. Llavors, en el tros de text que tenim seleccionat, hem d'aplicar aquestes marques, aquests lliscadors. Per exemple, si jo canvio al costat dret, veieu que és com si canviés el marge dret. I si canvio al costat esquerre, doncs és com si canviés el marge esquerre. Però aquí a l'esquerra hi ha dues marques, dues. Hi ha la de dalt i a la de baix. La de dalt s'aplica només a la primera línia i la resta, la de baix, s'aplica a la resta del paràgraf. Per tant, en aquest cas, aquest text, la manera ideal de treballar-lo no és amb un munt d'espais, amb un munt de tabulacions. Vaig a canviar les tabulacions, vaig a eliminar-les per espais. Doncs treuré també aquest tabulador, posarem un espai i després, si cal, ja el tornarem a posar. Però de moment anem a veure quina seria la manera raonable de fixar aquell aspecte que volíem de manera que resisteixi els canvis de format sense desmuntar-se. Trec les marques de tabulació i si cal ja les tornarem a posar, així comencem de zero, així és com l'hauríem escrit normalment, així tot de corregut, sense més. I ara anem a veure què és el que hauríem hagut de fer perquè això quedés com volíem, però d'una manera consistent entre diferents canvis de format. Llavors, el primer que hem vist és que volíem que l'explicació comencés més aviat cap a la meitat de l'amplada. Per tant, el que faré serà moure el sagnat esquerre fins més o menys la meitat. No cal que sigui ben bé la meitat, ja ho podem arreglar després, no hi ha problema per això. I la primera línia la tiro enrere, li faig un sagnat francès, em sembla que es diu, que el que va cap enrere, i veieu,
amb això ja queda la primera línia començant abans, ¿vale? Llavors, aquí, en aquest espai, sí que posaré un tabulador i no cal que afegeixi una marca de tabulació, per defecte ja busca la marca del sagnat de paràgraf. I aquí farem el mateix, posarem una tabulació en lloc de l'espai i veieu, ja s'ha ajustat perfecte. ¿Vale? Això què vol dir? Que ara no només puc fer això, sinó que fins i tot una cosa que abans no podia fer, podria dir que l'alineament sigui justificat. I se justificarà per la dreta, que abans no ho podia fer perquè el paràgraf estava dividit de males maneres. Llavors, fixem-nos, ara està més o menys distribuït. Si vull fer canvis puc fer-los suaument, d'acord? Ara perquè estava aquí en aquest paràgraf, els canvis s'apliquen només al paràgraf en el que estic, ¿vale? I mou els dos sagnats. ¿Vale? Si en canvi si selecciono tot, puc moure i es mou els paràmetres, diguem, dels dos paràgrafs. ¿Vale? Puc ajustar-lo d'una manera que el començament d'aquesta frase aprofiti una miqueta més la línia, però que la primera línia comenci igualment al principi. Vale? Aquesta seria la manera d'aconseguir aquest efecte que volia l'autor en el primer exemple. Veieu, per tant, en lloc de tabulacions i marques de tabulació, el que fem servir és el sagnat. Anem a provar el mateix que hem fet abans. Hem dit, què passa si em demanen que el tipus de lletra sigui de 10 punts? Doncs no passa res. No passa res. Fins i tot de menys punts o de molt més punts. ¿Vale? Aquí, si ens passem de llarg, sí que pot ser que envaeixi una miqueta la marca, però, veieu, almenys continua l'alineament d'aquesta part, continua igual. ¿Vale? Per tant, la manera de fer-ho, d'aconseguir aquell efecte, és aquesta i no una altra.